Senyors, senyores, amics i amigues, nois, noies, molt bon dia i benvinguts, benvingudes a la presentació d'Un Estiu Fantàstic, el programa de la Fundació per a l'Esport i l'Educació de Barcelona, que any rere any i enguany, amb any 13, organitza els casals, els campus d'estiu a la ciutat de Barcelona per a tots aquells nois, noies, per a totes aquelles famílies que mereixen una atenció especial per la dificultat que tenen d'accés a la pràctica esportiva regular. Com sabeu, com saben tots els que ens coneixen, aquesta és una data assenyalada en el calendari de la Fundació, el calendari de la FEB, en vermell. És la data de la presentació de l'Estiu Fantàstic, que habitualment fem en un altre lloc, fem en un altre indret. Ho fem a l'antiga fàbrica d'Estrella Damm, al carrer Rosselló, aquí a Barcelona, i representa una veritable festa. Aquest any, malauradament, les coses no són com sempre, no només en aquest àmbit, sinó en tots els àmbits. Hem hagut de canviar el format pel tema del maleït Covid. Estem convençuts que de cada any que ve tot tornarà a ser igual que sempre, igual que ho coneixem, però aquesta 13a edició de l'Estiu Fantàstic ha de viure la seva presentació de manera telemàtica, de manera virtual. No és la manera que més ens agrada, però també és una bona manera per fer arribar aquesta presentació, aquesta posada de llarg formal de l'Estiu Fantàstic, a moltes altres famílies, a molts altres nens i nenes que d'altra manera ho tindrien molt més complicat. Insisteixo, l'any que ve intentem recuperar el format més tradicional, però aquest any tenim el que tenim i per això anem. Anem a conèixer, perquè com us deia abans, aquesta és la 13a edició de l'Estiu Fantàstic, anem a conèixer, dic, les dades més significatives, més importants d'aquesta ja llarga història de l'Estiu Fantàstic a la ciutat de Barcelona. Un referent a la ciutat, en la pràctica esportiva a l'estiu, que ja acumula, com deia, dades i que resumim en el següent vídeo. El proper dilluns ens hi posem. El proper dilluns comença aquesta 13a edició de l'Estiu Fantàstic. És obvi que per arribar a aconseguir 13 edicions és indispensable la participació de molta gent, de molts col·laboradors, començant pels mateixos nois i noies que hi participen, però també de manera molt especial aquestes diferents entitats que en el decurs de tots aquests anys ens han fet costat, ens han acompanyat. Entitats, firmes comercials, empreses, fundacions, en són moltes. Si tinguéssim una virtual taula presidencial, no és el cas, està clar, però a l'antiga fàbrica de cerveses Damm, on sí que l'haguéssim tingut, si tinguéssim, dic, una taula presidencial, avui faríem seure en aquesta presentació a tres de les entitats, de les empreses, de les firmes comercials que ens han acompanyat gairebé des del principi en aquests 13 anys i que són pal de paller, que són fonamentals perquè l'Estiu Fantàstic es pugui desenvolupar any rere any. Són la Fundació Damm, és la Fundació l'Obra Social de CaixaBank i són Endermark. Escoltem tot seguit la salutació, o veiem també la salutació, les paraules que ens adrecen als representants d'aquestes tres institucions. Bon dia.
Soc el Ramon Ajenjo i soc el vicepresident de la Fundació DAM. Ja fa molts, molts anys, des de l'inici, que col·laborem amb aquest gran projecte que es diu Un Estiu Fantàstic. Estem orgullosos i agraïts de treballar en aquest projecte, per moltes raons. La primera, perquè quan anem als campus, jo hi vaig als campus i veig aquesta canalla, aquests nois i noies passant-s'ho bé, fent esport, jugant amb l'aigua, fer balls, fer totes aquestes activitats que fan, i els veig molt feliços. I si són feliços, jo com a barceloní sóc feliç. A més, hi ha una complicitat entre els educadors i les nois i noies que disfruten d'aquest estiu. Tots aprenen de tots. Per tant, és una verdadera meravella. I és una manera de passar un estiu d'una manera diferent a la ciutat de Barcelona, la ciutat que tant estimem. Per tant, a més, nosaltres des de la Fundació DAM fem formació a través de l'esport dintre del nostre club de futbol. Per tant, és exactament igual del que fa Estiu Fantàstic. Estem orgullosos, repeteixo, i agraïts, i us desitjo a tots l'estiu més fantàstic del món, que estic ben segur que serà aquest any. Bon dia, sóc el César Jiménez, director d'àrea de negoci de CaixaBank a Poblenou, i en nom de CaixaBank voldria donar les gràcies a la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona perquè una vegada més ens hagueu convidat a participar en el projecte d'Un Estiu Fantàstic. Des de CaixaBank considerem que es tracta d'una excel·lent iniciativa social i així ho hem traslladat a Fundació La Caixa per tal d'aportar fons en aquest projecte. La Fundació La Caixa és la major fundació privada d'Espanya i una de les més importants del món. Amb un pressupost anual de 500 milions d'euros, la seva missió principal és la de construir una societat millor i més justa, que ofereixi oportunitats a les persones que més ho necessiten. La Fundació La Caixa impulsa anualment 50.000 iniciatives en benefici de 15 milions de persones amb l'objectiu de construir una societat més justa i equitativa. I una bona mostra d'aquest compromís és la col·laboració amb aquest projecte per la integració i cohesió social dels barris i la promoció de valors gràcies a l'esport entre els nens i joves participants. Per arribar a tots els racons del país, la Fundació La Caixa compta amb la xarxa d'oficines de CaixaBank per detectar necessitats locals i així canalitzar una part important del pressupost. Les persones que treballem a CaixaBank ens sentim orgullosos de poder contribuir a la millora de la societat i això dona sentit al nostre treball quotidià i ens fa sentir orgullosos de pertany a la nostra entitat. I no vull acomiadar-me sense agrair-vos novament que compteu amb nosaltres per dur a terme aquestes activitats d'estiu i animem a seguir amb una excel·lent tasca en pro del benestar d'aquells que més lo necessiten. Els infants que gràcies a les activitats gaudiran d'una experiència fantàstica aquest estiu. Moltes gràcies. Des d'Endermar, empresa d'alimentació, volem agrair al Consell de l'Esport poder compartir una nova edició d'aquest esdeveniment tan important per a la ciutat de Barcelona. Us desitgem que gaudiu d'un estiu fantàstic. Endermar. Empresa de restauració col·lectiva. Des d'Endermar, us donem la benvinguda a un estiu fantàstic. I un any més, com hem fet des de la primera edició, estarem amb vosaltres compartint entreteniment, jocs i diversió, preparant-vos els pícnics perquè la força no se us acabi mai. Endermar som una empresa d'aquí, amb seu social aquí. A Endermar som conscients de la importància de l'alimentació a l'esport i sempre hem donat suport a totes les iniciatives del Consell de l'Esport. La selecció de les nostres matèries primeres i la proximitat del tracte amb els nostres clients ens han portat a gestionar avui 206 centres escolars. A Endermar disposem de les màximes certificacions de garantia, les ISOs 9001, 14001 de compromís amb el medi ambient i la 22000 de seguretat alimentària. A més, hem iniciat els tràmits per aconseguir la certificació de la petjada de carboni.
Des d'Endermar, us desitgem un estiu fantàstic. Gràcies doncs a tots ells i també a moltes altres firmes comercials, la llista dels quals podreu veure a manera d'homenatge a la conclusió d'aquest programa especial. També obrim capítol de salutació de les autoritats, com no podia ser menys, de l'Ajuntament, de la Diputació i de la Generalitat, i també l'estrena formal en l'estiu fantàstic com a president del nou president de la Fundació per a l'Esport i l'Educació de Barcelona, el senyor Joan Villacampa, que ha estat nomenat en els darrers 100 mesos. És el capítol que veurem tot seguit. Donau-vos a la benvinguda a una activitat que ha de ser, com diu el seu nom, un estiu fantàstic. En qualsevol moment de l'any l'esport és bo, però crec que a l'estiu encara hi podem afegir un esgraó més. És un moment de coneixences, d'intercanvi d'experiències i sobretot d'uns valors, els esportius, que ens acompanyaran en tot el nostre historial vital. Per tant, encoratjar-vos a participar-hi. També l'agraïment a la Fundació i a aquest projecte que no neix avui, sinó que té 40 anys d'història, 40 anys que hem donat vida als nostres carrers, a les nostres ciutats, amb aquest color esportiu que acaba generant un ADN de país, un ADN esportiu amb uns valors que ens fan construir uns pilars molt i molt forts. Per tant, som-hi, i més des d'aquest projecte que ens poseu a sobre la taula, a part d'infants que gaudeixen de l'esport com a eina educativa, també trobem tot aquell col·lectiu, no?, que ha entrat a l'edat adulta i que comença a formar part d'un món professional a nivell de desenvolupar tasques com monitor, monitores, entrenadors, entrenadores. Al final aconseguim dos peces molt potents, que els nostres barris i ciutats tinguin nens que gaudeixin de l'esport i gent que en el seu moment ho va fer-ho i ara transmet aquesta estimació als nous infants. Per tant, seguim treballant i omplim els carrers d'aquest estiu, en aquest estiu fantàstic que us espera, de color i esport. Hola, què tal? Mireu, d'aquí des de Montjuïc, a l'Institut Barcelona Esports, i encantat un altre any més de poder saludar, de poder sobretot agrair a tots i totes que feu possible que, tot i les dificultats, tot i que de nou serà un estiu no del tot normal, no deixi de ser un estiu fantàstic. I serà fantàstic perquè aquests monitors i monitores a les que volia agrair i a les entitats que ho fan possible, amb la seva feina, amb la seva dedicació, amb el seu carinyo, convertiran de nou aquestes 5 setmanes que tindreu pel davant en 5 setmanes plenes d'emoció, plenes de riure i sobretot plenes d'esport. Amb el desig de que tots i totes us ho passeu fantàsticament bé, una abraçada molt gran. Hola, bon dia, us dono la benvinguda a l'activitat de l'Estiu Fantàstic que organitzem aquest 2021 per part de la Fundació de l'Esport i Educació de Barcelona. És un orgull per mi poder fer aquesta presentació, sabent les dificultats que hem tingut durant aquest any per aconseguir arribar a bon port. Haig d'agrair a molta gent, però sobretot haig d'agrair al personal de la Fundació, que amb molta implicació i amb molta qualitat han aconseguit arribar a que a finals de juny i a tot el mes de juliol puguem fer aquesta activitat de l'Estiu Fantàstic. No dubto també d'agrair a la dotzena d'entitats esportives que col·laboren amb el personal de la FEB, colze a colze i donant tot de si perquè puguem també arribar a que vosaltres, nens i nenes, pugueu fer aquesta activitat. Però tampoc m'agradaria deixar-vos d'agrair a tots els patrons i a les entitats col·laboradores que durant aquests 15 anys hem aconseguit, amb ells i nosaltres, que es pugui fer aquesta activitat. És una activitat que va començar com un casal d'estiu, però ara en aquests moments és molt més que un casal d'estiu, és un projecte de ciutat, és un projecte amb el que puguem arribar a tots els nens i nenes i donar-los formació i que puguin fer un lleure infantil i juvenil durant el juny i juliol, com us he dit abans. També em fa molta il·lusió perquè, com vosaltres podeu saber, és el primer any que sóc president d'aquesta fundació i, a pesar de que porto molts anys junt treballant amb ells, em fa il·lusió de ser el president, i això és un gran treball per tots nosaltres. Moltes gràcies a tots per participar, ànims,
i ens veiem tot al final de juny i al juliol durant tots els camps esportius que estareu. Gràcies i sobretot molts ànims. L'edició de l'Estiu Fantàstic, que comença demà passat dilluns, se celebrarà aquest any en 10 localitzacions diferents, en 10 instal·lacions diferents repartides per diferents districtes i barris de la ciutat. Els meus companys del Departament de Comunicació de la Fundació s'han dedicat aquests darrers dies a visitar-los, cadascun d'ells, i a preparar un reportatge, preparar un petit reportatge en el que també expliquem les dades que conformen la realitat, conformaran, més ben dit, la realitat d'aquest Estiu Fantàstic. Ens hem desplaçat fins al poliesportiu Vall d'Aura, on tots els matins del 28 de juny fins al 30 de juliol se celebrarà el Casal Esportiu i de Lleure de la Prosperitat. S'ofereixen 45 places per tots els nens i nenes de la ciutat. Ens situem a l'escola El Turó, on aquest estiu se celebrarà el campus del Turó de la Peira del 28 de juny al 30 de juliol. Seran jornades de tot el dia que comptaran amb la participació de 150 nens i nenes que gaudiran d'una pràctica esportiva de qualitat. Aquest serà el casal amb més places disponibles de l'edició 2021 de l'Estiu Fantàstic i que comptarà amb el suport de l'Escola El Turó i del Centre Cultural Esportiu Turó. Ens hem apropat fins a la ubicació exacta del casal de Font del Gos, la seu de l'Associació de Veïns del Barri. Fins a 50 places s'oferten del 28 de juny fins al 30 de juliol de la mà de les associacions de veïns del barri. Ens trobem a l'Institut Montjuïc, que del 28 de juny al 30 de juliol es convertirà en el casal esportiu i de lleure de l'Escola Can Clos, que tot just es troba aquí al costat. Montjuïc i Can Clos són les entitats que organitzen aquest casal en horari lectiu i que oferta un total de 60 places disponibles. El camp de futbol Trinitat Vella acollirà una edició més de l'Estiu Fantàstic. També del 28 de juny fins al 30 de juliol i només en horari matinal es portarà a terme aquest casal amb només 30 places disponibles. La penya blaugrana Trinitat Vella i el Club Esportiu Vila Olímpica són les entitats coorganitzadores de l'activitat. I aquest d'aquí és el camp de futbol de Ciutat Meridiana, on coincidint amb les mateixes dates se celebrarà la nova edició del campus de l'Estiu Fantàstic, on els nens, nenes i joves del barri podran gaudir d'un bon grapat d'activitats esportives i de lleure. Fins a 100 places disponibles per tots els infants de la ciutat en el Casal Escola Sagrat Cor Besòs. En aquesta mateixa ubicació, del 28 de juny fins al 23 de juliol, els més petits de la casa podran gaudir de l'esport a l'aire lliure. I aquesta és l'Escola Els Horts, que a l'estiu es convertirà en un casal format per aquest centre i Rosario Central Catalunya. Un casal que ofereix un total de 80 places amb torn de matí i torn de tarda, i per a tots aquells nens i nenes que vulgueu participar podeu fer-ho del 28 de juny al 30 de juliol. L'Escola Margarida Xirgo, ubicada a Badalona, acull el Casal Esportiu i de Lleure de Badalona. Del 28 de juny fins al 23 de juliol, 60 nens i nenes gaudiran de l'esport. L'Escola Margarida Xirgo, el Consorci de Badalona Sud i Serveis Socials, la Salut i AFIA són les entitats coorganitzadores que fan possible aquesta activitat. I ja per acabar ens hem traslladat al camp de futbol del Canyelles, on aquest any es torna a celebrar el Casal Esportiu i de Lleure de l'Estiu Fantàstic. Del 28 de juny al 30 de juliol, en horari de matí i horari de tarda, amb la participació de més de 100 nens, nenes i joves i el suport, evidentment, del Club Esportiu Canyelles. Us desitgem un bon Estiu Fantàstic! En una presentació tradicional, ara tocaria cridar a pujar a l'enterimat, a pujar a l'escenari, el director de la Fundació, el Sergi González. Aquest any no ho haurem de fer així, no podrem fer-ho així, però sí que tenim el Sergi explicant-nos, com també és habitual, els detalls, els pormenors d'aquesta edició tan especial de l'Estiu Fantàstic. Ell les ha conegut totes. Anem a veure què en pensa. Doncs pinta molt positiva, perquè al final hem sortit, sembla, de l'etapa post-Covid, podem començar a treballar amb escenaris normalitzats, estem molt satisfets perquè tenim un nou nucli a un dels districtes que anys enrere sempre hem intentat treballar
perquè entrés dins del projecte, que és Sants, que es diu el campus de Can Clos, i satisfets i contents per molts motius, perquè donem cabuda a més nens, més participants i més nenes que anys anteriors. Hem passat de donar de 408 beques l'any passat a 510 aquest any. Per tant, tornem a fer diana i tornem a donar resposta a una realitat que es crea a la campanya d'estiu. Sí, per mi és clau. Al final tenim una eina molt potent, que és el lleure i l'esport. Aquesta eina s'ha d'aprofitar d'una forma positiva i sobretot educativa. Estem amb centres amb unes necessitats formatives importants, sobretot pel monitoratge que nosaltres contractem. I aquest any, parlant amb el meu coordinador responsable, el Dani Martínez, molt satisfet perquè hem fet un treball formatiu no només amb centres d'interès i amb recursos metodològics amb els nostres monitors i monitores, sinó també li hem donat cabuda a un espai important després d'una situació de pandèmia en el qual els nens i les nenes han patit molt el tancament a les seves cases, que és un treball emocional. Hem donat eines a aquests monitors i monitores perquè puguin gestionar petits conflictes i petites tristeses dins del grup d'infants per donar resposta a aquesta part emocional tan important per tornar a recobrar l'espai obert, intentar fugir una miqueta d'aquelles restriccions tan importants que vam patir la temporada passada. I bueno, hem format els monitors no només amb recursos, sinó també amb aquesta eina tan important que és la cura dels nostres infants. Bueno, és bàsic. El projecte, tal com està desenvolupat, amb el pressupost de despesa, que és molt, molt alt, perquè al final es fa una contractació massiva de moltes persones, evidentment necessitem gent que ens ajudi a poder posar aquests preus tan reduïts, perquè totes les famílies, una gran part s'acullen a les beques de l'Ajuntament, però sí que és veritat que hi ha un 30, un 60 o un 10% que ha de pagar la família. Aquests preus tan reduïts són gràcies a les aportacions d'entitats com Provitas, com la Caixa, com Endermar, com l'ADAM, que estan acompanyant en el procés una miqueta a la Fundació. Bueno, jo ja et dic, parlàvem abans, la 13a edició, doncs són companys de viatge des de fa molts i molts anys. Sense ells seria impossible desenvolupar amb la qualitat tan alta un projecte com aquest. Sí, aquest any tenim, repetim, amb 10 nuclis d'intervenció a la ciutat de Barcelona i a Badalona, amb dos nuclis una altra vegada. I bueno, satisfet, entre cometes, una miqueta per les dades que comentàvem també abans. A nivell de beques hi ha un augment, que això també diu que hi ha una demanda i una necessitat més gran que hi havia l'any passat. I bueno, que hem ofert 1.050 places setmanals obertes per les famílies més vulnerables de la ciutat de Barcelona i Badalona. Amb la qual cosa li donem una miqueta, aixopluguem a un total de 5.200 nens i nenes que poden fer activitat. Bueno, i al final és una activitat lúdica, esportiva, però també educativa, amb la qual cosa aquesta relació que també tenim nosaltres amb serveis socials fa una miqueta que traiem molta informació del projecte d'estiu, de serveis socials cap a nosaltres i de nosaltres cap a serveis socials. Per tant, crec que és un any important, és un any, per mi, jo ja començo a parlar de l'etapa post-Covid, farem sortides, amb la qual cosa per mi és normalitzar una altra vegada el casal, anirem a Cosmocaixa, farem sortides a la platja, podrem agafar l'autobús, que són moments importants per tant famílies com per nens i que els gaudeixen moltíssim. Amb la qual cosa crec que aquest any els números no només són positius en quantitat, sinó són positius també amb la qualitat d'intervenció que podrem realitzar. Primer que em faig gran, això és més que evident, però realment estic molt satisfet. El projecte ha evolucionat molt, el portava jo sol a l'inici, bueno, amb moltes mancances a nivell pressupostàries i a nivell de personal, i sobretot a nivell tècnic. Actualment la qualitat del projecte, bueno, s'ha multiplicat en un 1000%, perquè al final tinc un coordinador de projecte amb una vessant tècnica acompanyada, amb unes observacions de qualitat per ajudar el monitor i a la monitora a millorar la intervenció del dia a dia, amb la qual cosa no em fa pena dir que el projecte ara, després de 13 anys, és infinitament millor que el que jo vaig començar amb la primera edició. Evidentment, li vam posar tota la passió possible, però les eines i els recursos tècnics que el projecte disposa actualment fa que sigui un projecte d'intervenció social a través de l'esport i el lleure que ara multiplica per molt la qualitat que tenia a l'inici, amb la qual cosa satisfet, content i espero que hi hagin 13 anys més.
Doncs posem el punt i final a la presentació de la 13a edició de l'Estiu Fantàstic. Ha estat una presentació, com dèiem abans, virtual. Ens hem hagut d'adequar a les noves circumstàncies que, de ben segur, ja ben aviat desapareixeran i ens permetran recuperar més o menys la regularitat, el format més tradicional. A partir de dilluns, 5.000 nens, nenes, joves participaran en l'Estiu Fantàstic en les diferents instal·lacions que en formen part. Esperem que tots ells en gaudeixin i els hi sigui profitós. Gràcies a tots els col·laboradors, gràcies a les institucions, gràcies als treballadors, a la gent que fa possible aquest programa esportiu. En definitiva, que tots i totes tinguem un estiu fantàstic.